Amb optimisme, però no amb eufòria. Així perceben les empreses del Garraf l'actual situació econòmica i la marxa dels sectors econòmics a la comarca. La Federació Empresarial del Gran Penedès ha presentat avui els indicadors econòmics de la comarca corresponents al primer mitjany de 2023. Les dades són prou bones, sobretot les que va deixar el primer trimestre d'aquest any. En el segon s'ha notat un refredament de l'activitat econòmica del Garraf amb la inflació i els recents augments dels tipus d'interès. Per això hi ha el temor que la tendència d'aquest segon trimestre pugui tenir continuïtat els propers mesos. Què tal com estan? El sector serveis és el que continua generant més ocupació a la comarca del Garraf. És la radiografia a grans trets econòmica d'aquest primer semestre de l'any en el context del Gran Penedès amb aquesta desacceleració de la recuperació postpandèmia. Desgranarem avui aquest informe de conjuntura per encapçalar l'actualitat d'aquest dimecres en què les últimes pluges no han servit per salvar les previsions de pèrdues de la verema. A les acaballes de la verema s'han complert els presagis i la quantitat de raïm collit a les vinyes de la Dea o Penedès està entre un 40 i un 50% per sota de l'any passat. En alguns punts del Garraf, la baixada de producció arriba fins al 80%. Malgrat aquesta afectació, la Dea o Penedès garanteix que la qualitat del raïm és molt bona. Després de 3 anys de falta d'aigua i amb la previsió que la sequera pugui anar a més, ja s'estan començant a estudiar noves maneres de treballar per millorar el conreu de la vinya i fer-la més resistent. I en l'àmbit polític, Cubelles ha aprovat per ple un canvi de l'ordenança de l'aigua i el clavegueram que preveu un increment progressiu dels preus de fins al 35%, a raó d'un 7% anual, amb bonificacions previstes per famílies vulnerables. El nou contracte de l'aigua va lligat alhora a inversions necessàries al municipi per millorar la xarxa d'abastament i de clavegueram per valor de 5 milions d'euros. I d'aquí a poc temps, els edificis de nova construcció hauran de tenir un sistema de reutilització d'aigües grises. Es calcula que el 50% de l'aigua que es consumeix en una llar es podria destinar a altres usos. Aquest és un dels aspectes que s'han tractat avui en unes jornades tècniques sobre la sostenibilitat en la construcció que s'han fet al Garraf. Després d'un primer trimestre amb resultats econòmics prou bons, el segon trimestre s'està comportant d'una manera diferent en el teixit econòmic de la comarca. Com a mínim, es nota un refredament de l'activitat econòmica i de la creació de nous llocs de treball. Ho constata el darrer informe de la conjuntura econòmica de la Federació Empresarial del Gran Penedès, que recull les dades dels primers 6 mesos de 2023. Hi ha optimisme, però preocupa que l'augment dels tipus d'interès pugui capgirar la situació. El Garraf és a dia d'avui la comarca número 23 pel que fa al seu dinamisme econòmic. El sector serveis, de llarg el més important del teixit econòmic del Garraf, està aguantant bé els temps d'incertesa que està vivint l'economia i la creació de llocs de treball està augmentant, deixant un panorama laboral prou optimista. Són dues de les dades més significatives que deixa el darrer informe de conjuntura econòmica de la Federació Empresarial del Gran Penedès. Durant el primer semestre del 2023, els llocs de treball a la comarca arriben als 38.000, una xifra que ja s'acosta al màxim històric dels 41.000 registrats el 2007. Els contractes indefinits continuen anant a l'alça, en detriment dels temporals, i la taxa d'atur actual és del 9,9% de la població activa, inferior a la del 2008. El sector serveis i la contractació laboral gaudeixen, doncs, de bona salut, tot i que el segon trimestre del 2023 s'ha ralentit el seu ritme de creixement. I també la indústria sembla haver deixat enrere les incerteses que va patir fa uns mesos pels increments de costos de producció, amb un comportament més positiu del que ha tingut des del 2020. Som positius venint d'on venim, no? D'un impacte molt important que va ser la pandèmia, que sembla que ja ens hem recuperat i, de fet, tenim major filiació i menys atur que abans de la pandèmia. I també són positius perquè estem arribant a nivells d'afiliació, en el cas del Garraf, gairebé propers abans de la gran recessió del 2008. Val? En algunes comarques, per exemple, el Baix Penedès ja s'ha superat fins i tot l'afiliació que hi havia abans de la crisi del 2008. Val? Per tant, és un context positiu. També s'ha de dir que tenim
els fons Next Generation que estan d'alguna manera dopant una mica l'economia i també el bon comportament del turisme que s'ha recuperat durant el 2023. Sobre l'hoteleria, ara caldrà veure el comportament que ha tingut aquest estiu. D'entrada, el primer semestre ha registrat un creixement més moderat del que va tenir el 2022, marcat per la fi de les restriccions de la pandèmia, una moderació que s'ha notat més en el segon trimestre del 2023. Les activitats immobiliàries i serveis empresarials han tingut també un comportament força estable en els primers sis mesos del 2023, tot i les oscil·lacions dels darrers anys. I aquí, com a la resta de sectors, caldrà veure els efectes que pugui tenir l'augment dels tipus d'interès. No podem parlar pas d'una eufòria generalitzada, en el sentit de que, clar, tots ens temíem dificultats serioses a l'economia i a l'empresa, i els resultats han estat prou bons, especialment al Garraf. Estem aguantant prou bé, donada la recuperació d'un sector amb molta implantació com és l'hostaleria, el sector serveis en general. Però, clar, també portem els primers sis mesos de l'any, s'està desaccelerant clarament l'economia, com no pot ser d'una altra manera, després de les mesures que s'estan aplicant de lluita contra la inflació. La construcció és un altre dels sectors que més poden patir els efectes de l'augment dels tipus d'interès. De moment, també mostra una trajectòria de creixement estable. Actualment hi ha 500 empreses constructores establertes al Garraf, un 3,5% més que fa un any. I un dels aspectes estratègics, també molt lligat a l'economia, que té pendent articular el territori de la Vegueria Penedès, té a veure amb la mobilitat. I més enllà de les polèmiques del transport per carretera, ja sigui amb el compte de no acabar dels peatges també a l'autopista C32 o amb el servei d'autobús, també hi ha pendent un projecte que fa dècades, com ho és el de la millora de la seva connexió ferroviària. La plataforma Pro Vegueria ha reunit 6 dels 8 diputats del Penedès que actualment són al Parlament de Catalunya per abordar aquest aspecte. Un debat que ha volgut anar més enllà dels problemes de Rodalies per encarar propostes de futur per vertebrar el país i el Penedès. No es podrà millorar de manera important ni el servei de Rodalies ni el de mercaderies, s'afirma, si no es construeix l'eix transversal ferroviari que donaria solució a la mobilitat de l'Anoia, alhora que podria millorar molt la de l'Alt i el Baix Penedès i no utilitzar el Garraf com un lloc de pas quan se satura la línia interior. Una qüestió que hauria de quedar reflectida en la proposta d'abans del Pla Territorial del Penedès que s'ha de fer pública els pròxims mesos. I el tema ferroviari no és només millorar Rodalies, que això per descomptat, millorar tot el que hi ha, sinó què s'ha de fer de nou perquè el país funcioni i perquè el nostre territori funcioni. El Penedès estem aquí al mig, tot ha de passar per aquí, per tant això s'ha de fer d'una manera racional, d'una manera ben feta i amb propostes que volem compartir amb els diputats electes del nostre territori. I en un dels sectors econòmics claus en aquesta economia del territori, el vitivinícola, les pluges d'aquest final d'estiu no han servit per salvar les previsions de pèrdues de la verema, però sí que han estat benvingudes pels ceps. Amb la verema a les acaballes s'han complert els presagis i la quantitat de raïm collit a les vinyes de la denominació d'origen penedès està entre un 40 i un 50% per sota de l'any passat. Malgrat aquesta afectació, la DO garanteix que la qualitat del raïm és, diuen, molt bona i confien que els vins no se'n ressentiran. Després de 3 anys de falta d'aigua i amb la previsió que la sequera pugui anar a més els pròxims anys, s'insisteix que l'escenari és molt dur i que per això s'estan començant a estudiar noves maneres de treballar per millorar el conreu de la vinya i fer-la més resistent. Gairebé un mes i mig després de l'inici de la verema, a la DO Penedès, el Consell Regulador constata que han perdut quasi la meitat de la collita en comparació a l'any passat. L'ENS recorda que acumulen diverses temporades complicades, les quals van començar el 2020 amb una plaga de míldiu que va arrasar bona part del raïm. Els últims 3 anys, la sequera ha fet que la verema resulti cada vegada més escassa. Des del celler de viticultors de Vilanova asseguren que en alguns casos la pèrdua de la collita pot arribar al 80%, un fet al que s'hi afegeix un raïm de mida més petita, que a la vegada també és menys productiu. Per què? Perquè hi ha la pell, no està inflat, ja has fet imatges d'aquests raïms, aquests raïms són prims, aquests raïms no omplen i no fan suc.
I llavors sí que és d'una gran qualitat, perquè no hi ha un foc de podrit enlloc, però clar, si no plou no es pot podrir, vull dir, no cal que s'enganyem. Però que sí que és veritat de que tenim poca producció i menys extracció. La veritat és que és un any dolent i que si seguim així, això s'acabarà, bueno, que no sé on arribarem, i que potser s'haurem de plantejar poder de deixar de fer de pagès. La detenció el passat 30 d'agost a la costa del Garraf de 17 persones vinculades a una narcollanxa ha estat clau per a la Guàrdia Civil a l'hora de desarticular un dels grups criminals de tràfic de droga de més envergadura a Catalunya, amb la major incautació d'haixix que s'ha dut a terme al país. Un conjunt d'operacions antidroga que es va iniciar el maig del 2019 i que ha portat a la detenció de 50 persones, 30 de les quals es troben empresonades, i una incautació d'un total de 5,7 tones d'haixix que tenen un valor al carrer d'uns 10 milions d'euros. L'operació que es va dur a terme a final d'agost a la Cala de Vallcarca, a Sitges, va permetre recuperar 4 tones i mitja de droga i 5 armes de guerra. Entre les operacions vinculades a aquesta investigació també s'hi compta la intervenció d'un grup a Vilafranca del Penedès al febrer d'aquest any, on s'hi va detenir 14 persones més. La delegació del Govern a Catalunya destaca la importància de les accions del Grup d'Acció Ràpida de la Guàrdia Civil, el GAR, que apunta al creixement de l'entrada de xix i cocaïna a través de la costa catalana i també del País Valencià. En esta operación, a través de diversas informaciones obtenidas, se camuflaron en una zona de pescadores en la que había un tránsito anormal de vehículos, alguno de ellos de carga, como una furgoneta o el pequeño camión que también han podido comprobar su estado actual. La operación rescatada no es más que un indicio añadido a una tendencia que venimos observando los cuerpos policiales desde hace 2 años hacia acá, que es el desplazamiento cada vez más hacia el norte de la costa española de los desembarcos de droga, que han sucedido, como curiosidad, ya en las 3 provincias de Cataluña, pero también en 3 de la Comunidad Valenciana. Amb l'anomenada Operació Rescatada, es dona per desarticulat el grup criminal que duia a terme aquestes operacions. I en l'àmbit de la política municipal, Cubelles ha aprovat un increment del 35% en 5 anys del preu de l'aigua lligat a la licitació del nou contracte pels propers 25 anys. Alhora, el nou contracte estableix inversions importants al municipi per valor de 5 milions d'euros per millorar una xarxa d'aigua obsoleta que necessita millores destacades també al clavegueram. El ple de Cubelles ha donat llum verda també al nou servei d'atenció integral en l'àmbit rural per a persones grans, l'anomenat SEIAR, el que suposarà disposar de 25 places públiques de centre de dia a Cubelles. Cubelles ha aprovat un canvi de l'ordenança de l'aigua i clavegueram que preveu un increment progressiu dels preus de fins al 35%. La licitació del nou contracte de l'aigua ha generat aquest augment de tarifa que s'implementarà gradualment en 5 anys i amb bonificacions per famílies vulnerables. El nou contracte de l'aigua va lligat alhora a inversions necessàries al municipi de fins a 5 milions d'euros. És un contracte que assegura unes inversions de gairebé 5 milions d'euros en diferents infraestructures que s'han d'anar executant els primers 4 anys de vigència del contracte. És, doncs, un contracte ambiciós, però del tot necessari per començar a posar-nos al dia amb els dèficits històrics que estem patint. És cert que hi haurà un increment de la tarifa d'un 35% en 5 anys de manera gradual a raó d'un 7% anyal. El plenari ho ha aprovat per unanimitat amb els vots a favor del govern d'Unitat Cubellenca, PSC i Cubelles en Comú, juntament també amb els vots favorables de Vox, Junts per Cubelles, Esquerra Republicana i el Partit Popular. La CUP s'ha abstingut. Les pluges de la setmana passada, sense anar més lluny, evidencien que el sistema és antic, ineficient en molts casos, i requereixen, per tant, actuacions importants. Amb un contracte d'aigües caducat des de fa anys, era urgent abordar la seva renovació. És cert que el nou acord suposarà un increment significatiu de la factura dels consumidors, però veiem raonable la proposta que l'augment sigui progressiu durant 5 anys, reduint així l'impacte a les famílies de Cubelles. Pediríamos, ya que estamos hablando mucho de alcantarillado, aprovechar que fuera una de las primeras acciones de ejecutar, porque todos sabemos los problemas que estamos teniendo, que ha habido este verano, de cucarachas
en tot el municipi. No ha estat l'únic punt de l'ordre del dia destacat. Cubelles ha aprovat també tirar endavant els tràmits que han de fer possible el nou servei d'atenció integral a les persones en l'àmbit rural, que es dotarà amb 25 places públiques concertades per la Generalitat. Permetrà donar resposta a una necessitat urgent per moltes famílies que a dia d'avui s'han de desplaçar a municipis veïns per tenir el servei d'un centre de dia. Vam plantejar que a Cubelles volíem implementar un model no només el recurs de centre diur, sinó un model de gestió innovador centrat en les necessitats individuals de la persona, abordant de manera integral tots els aspectes que configuren un ésser humà, que és a nivell emocional, social, físic, cognitiu. Dintre i al més que l'entorn arquitectònic fos molt més proper a casa particular, a casa nostra, que no un entorn hospitalari. Es gestionarà a través de l'empresa pública Sumar, un fet criticat des de la CUP, que n'ha reclamat una gestió directament municipal. Hauria sigut realment innovador que realment el servei fos 100% de Cubelles i no haguéssim de, entre cometes, subcontractar aquesta, una part del servei a una empresa pública. No? Ens sorprèn que puguin dir que no es veuen capacitats per gestionar això. Penso que cobren prou per poder-ho tirar endavant i que jo els veig molt capaços de poder gestionar aquest servei 100% públic a Cubelles. I a curt termini, els edificis de nova construcció hauran de contemplar una xarxa pròpia per reutilitzar les aigües grises que generen en una llar. Es calcula que un 50% de l'aigua que es consumeix en una casa es podria utilitzar per altres usos. Aquest és un dels temes que s'han abordat en unes jornades tècniques sobre eficiència en la construcció que s'han fet aquest matí al Garraf. L'ús de la dutxa és la que més aigua consumeix en una casa. Es fan servir uns 40 litres d'aigua per cada ús. La falta d'aigua que estem vivint aquest estiu està posant en alerta les autoritats que han activat mecanismes per reduir el consum. Els experts apunten que el 50% de les aigües que es consumeixen en una casa es podrien reutilitzar a través d'un sistema d'aigües grises. El sistema consisteix en recollir les aigües de la dutxa i reutilitzar-les per altres usos, com per exemple omplir la cisterna del vàter o per regar jardins. En una llar habitual doncs, podríem arribar a utilitzar un 50% de l'aigua que utilitzem. Però també hem de tenir en compte aquí quin ús li volem donar aquesta aigua, no? Per què la volem fer servir. En aquests moments, als promotors immobiliaris se'ls recomana que en l'obra nova incorpori sistemes de recollides d'aigües grises. Aviat, però, aquesta recomanació acabarà sent obligatòria. A no massa trigar, i en aquestes situacions de sequeres que cada vegada acceleren més aquest tipus de propostes, acabarà sent obligatòria. En aquells edificis de nova construcció hi haurà d'haver un reaprofitament de les aigües grises per retornar-les als inodors, per als recs de jardins. La reutilització de les aigües grises té una importància cabdal en equipaments hotelers. Sitges ja té en la seva agenda acompanyar el sector perquè pugui fer els canvis per poder facilitar la reutilització d'aquestes aigües. Ens obligarà totes les administracions a utilitzar i a optimitzar tots els recursos que tenim a l'abast, especialment a l'àmbit hoteler i a l'àmbit econòmic, que a més sabem que són sensibles en aquest punt i els acompanyarem per fer aquesta reutilització d'aigües grises. Els instal·ladors del Garraf asseguren que actualment es col·loquen molts mecanismes per poder reduir el consum d'aigua a les cases, aixetes tèrmiques, reguladors de pressió i en moltes cases unifamiliars s'estan recollint les aigües pluvials. El que sí que s'està imposant molt dintre dels habitatges unifamiliars és l'aprofitament d'aigües pluvials. Això sí que té bastanta importància perquè és bastant més senzill i l'aprofitament és important. La gestió de l'aigua ha estat un dels temes que s'ha tractat avui en la segona jornada tècnica d'edificació i rehabilitació sostenible que l'Agència de Desenvolupament Econòmic Node Garraf ha organitzat a Cubelles. Enfilem ja el tram final de l'informatiu. De seguida arribaran els esports, on avui hi haurà protagonisme pel món del bàsquet. La majoria de categories no han arrencat, però sí que ho ha fet la Supercopa Femenina, on hi competeix el bàsquet Samar. I avui, com a convidat al plató de l'Aldia Esports, hi haurà el nou tècnic d'aquest Samar, que competirà per segona temporada seguida en la màxima categoria del bàsquet català, Òscar André.
Doncs sobre el debut, la plantilla i la temporada en parla de seguida amb Xavi Fernández. Els esports, nosaltres ho deixem aquí. Acabem aquí el repàs a l'actualitat d'aquest dimecres. Com sempre, els esperem a Canal Blau demà. Amb més, que vagi molt bé. Gràcies per ser-hi. Adéu-siau.